Bones. Us vinc a presentar un espai, un nou espai que es dirà Converses del Marc, que penjarem a partir d'ara al canal de YouTube, on fins ara hi teníeu monòlegs. Què busquem en aquest nou espai? En aquest nou espai busquem principalment gent interessant, amb històries molt interessants. I busquem també sensibilitzar, aprofitem, ja que el Pisuerga passa per Valladolid, doncs aprofitem per sensibilitzar. Donar veu a aquelles persones que a vegades no la tenen tant. I entretenir lògicament amb aquests dies de confinament, que és molt interessant, no? Veureu que durant l'entrevista faig uns quants caretos o bé uns enfocaments una mica curiosos, no? Això és, un, perquè la meva mà va a l'oca, i dos, perquè tinc una wifi un peu campestre i de vegades es talla. Vull dir que si voleu treure captures de pantalla serà fantàstic, us quedarà un mapa fantàstic. Aquí us porto avui. Us porto com a primer capítol a Montse de Suma Castellà, que busca bàsicament ajudar a la diversitat. Ajudar a la diversitat com? Intentant aconseguir hores de vetllador pels més joves, no? Pels nens i les nenes amb algun tipus de dificultat. I es defineix com que, o és una associació, Suma Castellà, que intenta buscar recursos, però sobretot fer molt soroll, perquè és l'única manera de trobar aquests recursos, segons la mateixa Montse. És una mare amb molt coratge, de dos fills, mare de dos fills, un d'ells amb autisme. I aquest fill el defineix com: et pot entrar en una botiga i te la pot destrossar en un moment. Vale. Montse, rat pels amics. Primera, com t'anomeno, diguem? Com vulguis. Vale. Ho farem, anirem a la curta, doncs, per estalviar-nos temps, diguem-ne. Mira, la primera pregunta que et volia fer és que ens situïs una mica. Tu tens un fill autista que es diu Pau, o un fill amb autisme que es diu Pau, i a partir d'aquí com sorgeix tota aquesta gran moguda del Suma Castellà, que jo no fa gaire que us conec, però la veritat és que sou una gran família. Explica'm una miqueta com sorgeix tot això. Bueno, el primer és que sí, el meu fill és jo tinc dos fills, el Pau i la Júlia, que són bessons, i el Pau té autisme. Llavors, a partir d'aquí, un cop nosaltres comença la seva escolarització, anem a parar a l'escola Joan Blanquer de Castellar del Vallès, que és una escola ordinària, amb CA, el que antigament era UC, que van canviant cada 2 anys perquè ens fotem un taco tots. Sí, llavors, més o menys, a l'octubre del 2017 aproven un decret d'inclusió en el qual els nens, que en diuen amb necessitats especials, tenen un suport intensiu a l'escola ordinària per poder quedar-se a l'escola ordinària. Aproven aquest decret, però no aporten els recursos. Llavors, els nens són a les aules, però els recursos no hi són. Clar, jo estic dintre del Consell Escolar i la directora de la nostra escola, amb el primer Consell Escolar ens van dir: ha entrat en vigència aquest decret,
nosaltres tenim 2 nens autistes nous, aquest any que ha entrat en vigència el decret, i ens han disminuït 10 hores el suport. I dius, ostres, Això no fantàstic. s'entén per enlloc. Exacte, dic, això és un drama. Bueno, el primer que vam fer va ser anar a parlar amb el nostre alcalde i dir-li, mira, això és una situació d'emergència, necessitem que ens donguis els diners per cobrir els recursos humans per tots aquests nens que no poden ser atesos. L'alcaldia ens ho va acceptar, però a partir d'aquí vam dir, bueno, ens ho han fet com a emergència, ens han solventat això, però ens hem d'organitzar, dic, perquè primer hem de començar a parlar de diversitat i que tothom sapiguem, entenguem la diversitat. Segon, hem de reivindicar que si tu fas un decret d'inclusió aportis els recursos que has de destinar. I tercer, els nens han d'estar ben atesos. Llavors vam crear l'associació Suma Castellà, que el Suma el que ve a ser, jo crec que és algo bastant nou, no sé si segurament existeix, però jo no ho conec, que és una associació, perdó, ara que se m'ha... És una associació per la diversitat. El que vol dir és que aquí no hi ha nens amb necessitats especials, no hi ha nens discapacitats, no hi ha nens... hi ha nens. Hi ha persones. Hi ha persones i en aquest cas hi ha nens i el nostre concepte és donem suport als nens que ho necessiten. Aquests nens poden necessitar suport un moment concret de la seva vida perquè els seus pares es separen, poden no necessitar mai suport o el poden necessitar tota la seva vida, però no varia el concepte de que són nens i ja està. M'agradaria parar-me amb un parell de punts de tot el que m'has explicat. El primer, el decret d'inclusió aquest que ens afecta, ens afecta a tots, no? Que s'ha aprovat però que no es posa en marxa. Per tant, aleshores és propaganda. Jo ho interpreto com a propaganda. Quan una cosa no es posa en marxa és propaganda. I l'altre és el moment en què vas a visitar l'alcalde o us presenteu a visitar l'alcalde. Quina va ser la seva rebuda i les seves indicacions o si vau posar gaire resistència amb el tema? A veure, jo anava juntament amb la Mònica, que és la mare de l'Arlet, que és una nena autista també, i abans d'entrar ens vam mirar i vam dir d'aquí no sortim sense els diners. O sigui, si ens hem d'emmanillar, ens emmanillem. Vull dir que nosaltres anàvem molt clar què anàvem a fer, no? Però la veritat és que la resposta va ser molt positiva. O sigui, des del primer moment jo anava com a lluitar, duia tots els arguments per lluitar-ho, i va ser una resposta fàcil, o sigui, va ser sí, veig que és algo que s'ha d'ajudar i ajudarem. Vull dir que en realitat va ser una mica així. Sí que és veritat que des d'aquell moment nosaltres el que hem fet és, l'any passat ja ho vam fer i aquest any, de fet, aquest cap de setmana passat havia de ser, estem muntant una marató per la diversitat. Aquesta marató per la diversitat el que ens ha suposat, que aquest any l'hem hagut de suspendre. Sí, el coronavirus dels collons, sí. Que ara hi anava, clar, això, vulguis o no, és una iniciativa petita, però que a poc es va fent gran. Quina és la seva evolució? És a dir, de demanar uns diners a fer un gran marató per la diversitat, com passem d'una cosa a l'altra? Clar, el nostre pensament va ser, vale, ara ens han donat uns diners, però esperances a nivell polític de que això en un any estigui solventat no les teníem. Llavors vam dir, de cara al setembre de l'any que ve, que és aquest setembre passat, la necessitat econòmica hi seguirà sent. Llavors, anem a fer una marató solidària per la diversitat, en la que tothom pugui col·laborar, en la que oferim diversitat d'espectacles, bueno, hi havia de tot, hi havia inflables, espectacles, pintacares, van col·laborar les entitats del poble, totes les escoles, i vam aconseguir recaudar els suficients diners perquè aquest any Castellar del Vallès ens hem pogut com autogestionar perquè totes les escoles estiguin ben ateses. Perquè
perquè pel que tinc entès, al setembre, bueno, pel que tinc entès i pel que he patit jo també, diguem-ne, al setembre sempre és una època d'incertesa total, és a dir, et pots trobar que tant, ho dic per aquells que no ho coneixen tant i que no estan posats tant dintre el món, que t'han reduït 15 hores o 20 hores. Que aquest repartiment vosaltres com el feu? Perquè Nosaltres el que fem és que dintre del SUMA hi ha una comissió, diguéssim, professional. Aquesta comissió professional hi són tots els directors de les escoles i instituts públiques i concertades de Castellà, el regidor d'Educació i és l'EAP també. Llavors el que fan és ells de forma interna, que nosaltres com a Junta del SUMA no en tenim ni idea, nosaltres només diem tenim aquests recursos, com els hem de repartir, de forma interna el que fan és repartir equitativament els diners a les escoles en funció al número de casos que necessiten suport i els recursos que han rebut de Generalitat. Pot ser una escola que necessiti molt suport, però Generalitat l'ha dotat molt, doncs ja no necessitarà tanta ajuda. I pot haver-hi una escola que no tingui tanta necessitat, però Generalitat no li hagi donat gens de suport. Llavors, en funció d'aquestes dues premisses, la necessitat que tenen i el suport que han rebut, es reparteixen els diners de SUMA. Perfecte. I una altra cosa, vosaltres veieu aquesta necessitat, però aquesta necessitat està a tota Catalunya. Us plantegeu un SUMA a Catalunya, un SUMA al món, bàsicament? De fet, el SUMA a Catalunya s'estava formant, El que passa que el coronavirus ho ha parat tot. Però el SUMA a Vallès, sobretot, i s'estava extenent cap a SUMA a Catalunya, s'estava formant. Jo el que sí que veig molt clar que s'ha de fer mundial és el parlar de diversitat. Sí, amb això estem d'acord. Em toca a vegades que m'entrevisten a ràdios o alguna cosa de dir, bueno, i aquests recursos aniran pels nens, no, aniran per atendre la diversitat a l'aula. Sí. Que vol dir que són recursos perquè tots els nens puguin ser atesos com cal, no uns en concrets més per sobre els altres, ni uns són més especials que els altres. No, és que això crec que també ha de quedar molt clar que de vegades professors o van curs, o sigui, són un professor per aula, normalment. Professors i si tens la sort de tenir algun vetllador, però normalment no és el nen que necessita un suport, sinó que són varis. I llavors van de puto cul parlant en plata. Aleshores, aquests recursos crec que vaja, no sé, confirma-m'ho si us organitzeu així, però són per tenir gent a les aules per poder, diguem-ne, ajudar aquells que ho necessiten. Exacte, és així. Tinguin o no tinguin diagnòstic. Sí, és que nosaltres... Jo ho comparo molt com un hospital. Un hospital és un centre de suport vital. I aquí ajuden a qui ho necessita. Jo puc no estar... Hi ha gent que mai ha entrat a un hospital. No ho ha necessitat, doncs estupendo. Hi ha gent que té un dia un accident i necessita estar-hi una setmana, que li donin suport i estar aquella setmana. Hi ha gent que hi ha d'anar tota la vida. Vull dir, i no tipifiquem a la gent amb aquest és això, aquest és allò. No, és una persona que necessita que l'ajudin i prou. És que no hi ha més. I quan vam estar parlant, aquell dia de l'Obram, vam parlar sobretot de les voluntats polítiques a l'hora de fer les coses i fixeu-vos que tu m'has començat parlant que vas anar a l'alcalde de Castellar del Vallès i com es passa de l'alcalde de Castellar del Vallès al president del Parlament? Que aquí hi ha diguem-ne, un espai i perquè et rebin deu ser complicat. Bueno, això és la frase de qui no llora no mama. O sigui, es tracta de fer soroll.
Només hi ha una manera Sí, no? d'arribar a dalt, que és fent És soroll. soroll pur, no? Sí. Sí, és soroll i, bueno, i saber, és demanar-ho a qui creus que et pot ajudar a arribar-hi, no? Però es tracta de fer soroll. Jo el que ets de dir és que les persones, a vegades em trobo amb mares de nens autistes que tenen una resposta de la persona de davant, que és una resposta que podríem dir negativa. O sigui, no sé, jo entro en una tenda i el meu fill doncs, comença a cridar i veus que la persona del davant et fa unes cares i això que tu entens com a negatiu, i el que fem a vegades els pares en aquesta situació és atacar la persona de davant. Jo el que sí que intento sempre, i des del SUMA sempre ho expliquem així, que el SUMA és un moviment positiu i el que fa és promoure a que les coses millorin. Per tant, quan jo entro en una botiga i el meu fill la pot liar parda perquè pot desmuntar la botiga en un moment, i la persona de davant em mira amb una cara de que mal educat és aquest nen, jo tinc dues opcions. Una, cagar-me amb tot, d'aquesta dona, això, i l'altra, poder entendre aquesta persona que tinc davant. Perquè jo fa 10 anys no era empàtica com sóc ara per les situacions que jo havia viscut en la vida. Clar, la gent canvia. La gent canvia. Exacte. Però els hem d'ajudar a canviar, si no serà difícil. Clar, però a tu et passa, no?, que quan vas a una classe, un cop tu has parlat amb ells i t'han conegut, la resposta ja serà molt diferent el dia de demà que abans. Sí. Si tenen dos neurones de front, sí. Sí, però què fem? Ens caguem amb tot o construïm perquè el dia de demà tot sigui millor? Construïm. Estem intentant construir, sí. És ben bé això. És ben bé intentar construir, intentar buscar la manera. I també una altra de les coses que em va cridar molt l'atenció del vostre projecte és que tenim ja has dit que neix tot del moviment popular, però és que tenim un moviment popular a darrere que heu aconseguit abastrar que és espectacular. No sé, perquè la gent es faci una idea i ara repassarem les dates que teniu properament, però teniu molta gent al darrere. De fet, la Marató per la Diversitat mirava les dades aquest matí i el del 2019 que ha de fer 45.000 euros. Sí, alguna així, més o menys. Déu-n'hi-do. Sí. No, és perquè la gent vegi que això no és de barri, que hi ha una feina darrere, no? Jo crec que la gent, jo el que m'he trobat és que hi ha molta gent que vol ajudar i a vegades necessiten trobar algun moviment que els identifiqui per ajudar. Jo crec que el SUMA ha trobat molta gent que volia ajudar i que s'ha sentit identificada. I perquè, sobretot, la diversitat ens inclou a tots. Saps? No sé, jo si faig una associació per autistes o faig una associació per celíacs o faig una associació per gent amb paràlisi cerebral, el col·lectiu és un molt concret, però la diversitat som tots. Sí. Perquè la diversitat és des del que té una depressió, des del que està molt content, des del que és celíac o des del que fa esport. O sigui, tots som diversos, cadascú té les seves coses. Llavors, aquí, a l'estar-hi tots inclosos, és algo que ha fet que sobretot el poble, jo amb el que me n'adono és que el poble s'ha sensibilitzat moltíssim. Sí. I com ho heu fet, com ho heu aconseguit? A partir d'aquestes activitats o veu fer alguna activitat extra, diguem-ne? Jo crec que la clau és les escoles. O sigui, com que això neix de les escoles, si tu ho mous des de les escoles, arribes a quasi tothom, perquè tothom té tothom té un fill o té un net o té un veí, saps? I si tothom entén la problemàtica de que a les escoles la gent no està sent ben atesa, doncs la gent col·labora. Perquè tinc entès també feu alguna xerrada de sensibilització per traslladar aquest missatge. Si és així, en què consisteix? Sí, hem fet diverses
hem fet la nostra participació amb el Bram, que tu vas estar, hem fet algunes xerrades, han vingut alguns professionals a parlar. Ara, per exemple, això que et volia dir, amb tot lo del Covid, doncs el que hem fet és que hem donat samarretes a la gent que podia sortir al carrer. Les samarretes, aquesta samarreta és la de Suma, però és la de l'any anterior. Llavors, la d'aquest any nova que ha sortit però encara no la té ningú, l'hem donat a les persones que estaven autoritzats per sortir al carrer. Si tothom qui veia una samarreta del Suma nova, diguéssim d'aquesta temporada, sabia que era una persona que estava autoritzada per sortir. Així també era una manera perquè expliquem, perquè no sé si ho hem gravat, explica'm ben bé què feies amb el BOE i el cotxe i companyia aquests dies de Covid. A veure, al principi va sortir, des del quasi el primer moment, va sortir la normativa que els nens autistes podien sortir al carrer amb un acompanyant i amb una normativa concreta, però podien sortir al carrer. Què passa? Que al principi la policia ni ho sabia. Llavors jo anava amb el BOE i quan em parava un policia em deia no pot, i li dic sí, mira, el BOE està aquí, aquest és el carnet del meu fill, i llavors la gent quan li expliques és el que hem dit abans, no? Quan tu els expliques ho entenen. Però el primer moment és rebuig, saps? Llavors, un cop ho has explicat, llavors ja es va fer molt més públic, es va viralitzar a nivell de xarxes i llavors ja ho sabia com una miqueta tothom, no? Però al principi sí que havíem d'anar amb el BOE a la mà. Cosa que entenc que tu no havies fet mai, és a dir, imprimir un BOE per ensenyar-lo a la policia és curiós. També et dic una cosa, que com que hi ha molt contacte amb l'Ajuntament, en el moment en què a mi em va passar això 2 vegades, el que vaig fer és trucar a la regidora de Diversitat de Castellà, que és una persona que ajuda amb tot, i els hi vaig dir, escolta, parleu amb la policia perquè en tenim 25 potser, i expliqueu-los-hi. Llavors els hi van explicar i ja no hem tingut cap més problema. Perfecte, magnífic. Què més? Bueno, sí, explica'm una miqueta quines activitats teniu previstes de cara a fer diners de cara al curs vinent. Aquest any l'hem liat parda, Per això t'ho dic, ja que l'heu liat parda, que se n'enteri la gent. L'hem liat parda, de fet l'alcalde quan el truquem tremola sempre, perquè pensa, mare meva, la que deu haver liat. Doncs aquest any hem fet un festival de música Suma. Llavors el festival de música tindrem, havia de ser ara el mes de maig, però ho hem hagut de canviar. Serà el mes de novembre, ja ens hem tirat bastant endavant perquè el Covid no ens ho ajorni més. I el que serà és que el divendres, dia 20 de novembre, venen els Pets aquí a Castellà. Els Pets, que no són qualsevol grup, No és qualsevol grup. Fan la gira 2020, que és una gira fa 35 anys que hi són i fan a 20 pobles de Castellà les seves 20 millors cançons. Llavors, el dissabte al matí tindrem el Pot Petit. Que tampoc... I dissabte al vespre... Dissabte al vespre, Miqui Núñez. Categoria, també. També. Aquí hi ha, sobretot, moltes ganes de fer-ho bé i moltes ganes d'ajuntar masses, no? De que la gent es vegi o s'impliqui amb la causa, no? Sí, sobretot el que hem volgut és fer un festival que sigui atractiu, o sigui, que la gent pugui anar a veure grups o cantants que anirien a veure a una població més llunyana a un preu que sigui popular i que nosaltres tots pagarem els gastos que ens suposa que vingui aquesta gent i tots els beneficis d'aquests concerts van per les escoles l'any següent. Vol dir que d'alguna manera estem aconseguint que la gent pugui tenir uns concerts aquí que no tindrien i per altra banda que aconseguint aquests concerts tinguem també tots els recursos per de cara a l'any que ve. Si aconseguim que sigui un èxit aquest cap de setmana del Suma, tindrem tots els recursos que necessitem per tot el curs de l'any que ve.
Doncs vinga, ja sabeu què heu de fer el cap de setmana del 20 de novembre, m'has dit, no? Sí, 20 i 21 de novembre. 20 i 21 de novembre cap a Castellar del Vallès, que segur que us reben super bé. Res, i ja per acabar, no? Perquè segurament alguns s'estan preguntant, bueno, però aquesta dona, per haver-se fotut en aquest fregau, ha de tenir alguna motivació, evidentment la motivació del teu fill, però jo et volia preguntar si el teu fill havia estat desatès en algun moment o si no hi havien arribat prou els recursos. A veure, aquest és un tema important, o sigui, el que em mou més a fer tot això és que jo penso que el meu fill ha caigut en una família que tenim la capacitat de moure'ns i la capacitat econòmica, a veure, que no som gens milionaris, vull dir, som normals. Però vull dir, la capacitat de que ell sempre pugui estar ben atès, però tot i això tenim dificultats. Imagina't quan cau en una família que no tenen la capacitat de moure's que tenim nosaltres o no tenen gens de capacitat econòmica. Penso, és que és un drama. Sí, és un drama. És un drama perquè, desgraciadament, almenys parlo per mi, n'he vist molts que s'han quedat pel camí i que podrien haver sigut i no han estat per culpa dels diners. O sigui que, en aquest cas, o per culpa no tant dels diners, sinó dels recursos. Per tant, jo crec que se us ha de donar les gràcies i sumem tots, no? A més, em va de conya perquè és una cosa que jo no m'esperava, no? Que em diguessis que Suma Catalunya s'estava creant. En quina fase està això? Perquè molta gent segurament ens escoltarà i dirà, hosti, jo vull col·laborar. Bueno, estava en una fase inicial, però sí que vam fer unes reunions a Sabadell al mes de febrer, en la que va venir gent del Bages, hi havia gent de Berguedà, hi havia bastanta gent, i el que és, d'alguna manera, la part de recaptació, fer el Suma Catalunya recaptatori és complicat, però la part de sensibilització i reivindicació, si la fem tots junts, és superpotent. Sí. I sobretot, no sé si te'n recordes d'una cosa que vaig dir allà el dia del Bram, però que per mi és molt important, molt més important del que et deia abans, dels recursos que els nens puguin tenir o no en funció de la família en què cauen. A mi em sorprèn molt i el que crec que s'ha de canviar molt és la mentalitat que tenim de que hi ha una societat que està per sobre que l'altra. Correcte. Això ve molt de que a mi, jo quan anava a l'escola, teníem l'escola i els especials. Exacte. Llavors, aquí, allà, exacte, com tu dius, allà. Llavors, això crea molt la mentalitat de que uns estan per sobre els altres. I jo crec que l'objectiu més gran que tenim des de Suma és dir que tots estem al mateix nivell. Que aquesta creença que ens ha fet creure la societat de que tots hem de ser iguals i tots hem de ser el que ells diuen normals, no és gens veritat. O sigui, jo quan em diuen, a mi que molts cops em parlen del Pau, i em parlen amb quina pena, no?, que t'hagi tocat viure això. I jo penso... Això ho hem d'erradicar perquè és terrible. Jo penso, jo ho vaig dir allà davant, tu ets testimoni, que em vaig aixecar i vaig dir davant d'un auditori i vaig dir, el meu fill no és ni discapacitat, ni té un problema ni té un problema greu. El problema el té la societat per entendre que no tots som iguals i ha de donar els recursos suficients perquè cadascú es desenvolupi a tal com és. Sí, ara em sembla que va ser el torn de preguntes, oi? Sí. Recordo que aixequen el braç tal, i de cop et vas aixecar com una acceleració. Sí. Però em va agradar la resposta, Clar, perquè jo penso, per mi el meu fill és el màxim orgull, tal com és. Sí, no, i al final, si fóssim tots, jo sempre ho dic, no? Si jo no tingués la discapacitat, en aquest cas,
jo no seria, o sigui, jo no seria el Marc, jo seria una altra persona, però no seria... No, i estic feliç sent el Marc, no? I suposo que amb el Pau doncs us deu passar el mateix, no? Clar, i tu dius, tu vivint-ho en primera persona, però jo molts cops em pregunto, voldria que el Pau fos el Pau sense autisme? I la meva resposta és que no seria el Pau. Clar. Sí, Llavors, sí. la resposta és rotunda, i ja no només no seria el Pau, que això ja és prou greu, sinó que jo tampoc seria qui sóc. Perquè l'evolució i el canvi que m'ha fet fer ell no l'hauria fet mai a la vida. I tu em preguntes, però què prefereixes ser, la que ets ara o la que eres abans de tenir el Pau i la Júlia? I et dic la d'ara, per tant, és que l'únic que puc fer és donar-li gràcies. Sí. De vegades aquestes coses només les veus quan et passen, no? Però generalment crec que amb això tots els pares esteu d'acord, almenys tots els que he tractat jo i tots amb els que he pogut parlar prediquen el mateix, en aquest sentit. Jo crec que sí, però tots els pares que han fet l'acceptació del seu fill tal com és, saps? Això també és cert. Perquè jo també en algun consell escolar, algun cop algun profe que diu no, algun profe que diu és que aquesta família no ha acceptat la problemàtica, sempre hi posen la paraula problema, del seu fill, saps? I llavors és quan jo aixeco la mà i dic, algú els ha ajudat? Sí, perquè s'ha d'ajudar aquí. No et poden deixar anar un diagnòstic i adiós, muy buenas, goodbye. No. No, la veritat és que sí que és veritat que amb això s'han de canviar petites coses, però entre tots les canviarem. Entre tots crec que les hem de canviar. Res, doncs, Raig, reiterar-te, donar-te les gràcies per aquesta estona i ha estat un autèntic plaer, la veritat. Continueu lluitant i compteu amb mi pel que faci falta. Gràcies a tu i estàs convidat als concerts, Sí, vindré, que fan bona pinta, fan molt bona pinta, vindrem. Molt bé, doncs vinga, Marc. Moltes gràcies. Gràcies, adéu. Vinga, vagi bé, adéu.